Bon dia a totes i a tots. Jo crec que ara totes, de fet, eh, som majoria. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Avui és una petita formació que vam intentar fer l'any passat en el marc del Festival Raval, que no vam poder fer per tot el tema de la pandèmia i coses vàries. I hem decidit, com ja sabeu, doncs, retomar aquesta activitat que s'havia dissenyat l'any passat i que les companyes Laura, Lorea i l'Emma han reestructurat i l'han actualitzat per poder fer aquesta formació el dia d'avui. La sessió l'estem gravant perquè després la compartirem a les xarxes, perquè sabem que molta gent que volia estar avui no podia per temes varis. Doncs farem la gravació i la compartirem. La xerrada té una durada aproximada d'una hora i després o una mica menys, i vosaltres després podeu fer preguntes fent servir el xat. Heu d'anar en compte perquè aquí al xat, a sota, heu de triar l'opció que diu todos i totes, encara que estem masculí, perquè així tothom veurà la vostra pregunta i les panelistes les podran respondre. Jo faré la presentació de les companyes que estan avui amb nosaltres, compartint els seus coneixements, i marxaré d'aquí de la imatge i es quedarà en ella, i estaré gestionant el xat. Tenim aquí a les companyes de l'aula ambiental de Ciutat Vella i també a les companyes de l'Ateneu de Fabricació de la Fàbrica del Sol. Elles presentaran ara, però són la Lorea, la Emma i la Laura. Són companyes que compartiran amb nosaltres diverses eines i possibilitats que tenim al moment d'ambientalitzar les nostres activitats socioculturals, educatives, festives. És una mena també d'aprofitar recursos i d'aprendre com ser més sostenibles. No m'equivoco, oi, companyes? Les dono les gràcies a vosaltres, també a la gent que està aquí com a espectadora, però també a vosaltres, Lorea, Emma i Laura, per compartir amb nosaltres avui, per el vostre esforç, i us deixo aquí, no parlo més per no interrompre més la vostra participació. Estaria al costat aquí i qualsevol cosa em dieu. Endavant, companyes. Gràcies, Juan Pedro. Bon dia a totes i a tots, ben retrobades. Fa uns dies vam tenir ja la sort de retrobar-nos en persona amb alguns dels que esteu aquí a darrere i, com deia el Juan Pedro, no us veiem la cara, però ens vam poder veure cara a cos, ens vam escoltar, vam compartir una bona estona en la plenària del Festival Ravals per posar-nos tots i totes d'acord amb les activitats que executarem entre tots per omplir aquest programa d'aquest festival fantàstic que entre totes fem possible. I per nosaltres és fantàstic poder treballar conjuntament amb vosaltres en aquesta ocasió que, com deia el Juan Pedro, l'edició passada no va poder ser, o va poder ser en molt poca mesura, i la temàtica és la nostra especialitat, és aquesta cultura de la sostenibilitat. I tot i que ja us vaig comentar a la plenària que sempre estem a la vostra disposició, en aquesta ocasió, més que mai, té sentit que us donem suport, el suport que vosaltres també necessiteu i decidiu més enllà d'aquesta formació. Per tant, la formació d'avui ens la podem prendre com un tret de sortida per compartir eines, recursos i per explicar-vos qui som i què us podem oferir. I a partir d'aquí, ja us ho comentava a la plenària, tot el que necessiteu demanar-nos relatiu a la cultura de la sostenibilitat, aquí estem sempre, durant el Festival Ravals i més enllà, aquest any i el que ve. Per tant, que serveixi perquè ens conegueu i perquè a partir d'ara pugueu comptar amb nosaltres sempre que ho necessitem. Al meu costat hi ha la Lorea Saz, que és tècnica de l'Ateneu de Fabricació de la Fàbrica del Sol, que és aquest espai des d'on us saludem. Bon dia, Lorea. La Lorea us explicarà què podeu fer en aquest Ateneu de Fabricació de la Fàbrica del Sol, que sé que les persones que esteu al Raval potser us toca una mica més lluny perquè heu de baixar fins a la Barceloneta, però val la pena, us ho ben asseguro. I la Laura González, la companya que impartirà
la formació més genèrica des de l'Aula Ambiental de Ciutat Vella per donar-vos moltes eines i comentar-vos que, evidentment, tot el que aneu veient que la Laura compartirà amb vosaltres, després se us farà arribar. Per tant, disposareu de tots aquests recursos. No dic res més, jo us saludo als que em coneixeu, ja sabeu que sóc la persona que coordino l'Aula Ambiental de Ciutat Vella i no ho faig sola. Avui veieu més cares de l'equip i donar-vos també les gràcies per el vostre interès i sobretot per posar-vos en acció i plantejar-vos com, de quina manera transformar les vostres accions, esdeveniments, festivals, el que sigui que feu, amb una mirada ambiental perquè ho necessitem i molt. Laura, endavant, bon dia. Hola, bon dia a tots i a totes, què tal? Com ha dit l'Emma, soc la Laura, soc tècnica, a part de l'Aula Ambiental de Ciutat Vella, de la XEAP, de la xarxa d'equipaments ambientals a Barcelona, i començaré compartint. I comencem. Molt bé. La sessió d'avui és ambientalització d'esdeveniments. Com ha dit l'Emma, us farem arribar tots els continguts perquè aquest és un PowerPoint que té molts hipervincles a moltes publicacions, que si en algun moment no us funcionés també li puc enviar al Juan Pedro totes les publicacions. Doncs comencem. Perfecte. Què vol dir ambientalitzar un esdeveniment? L'ambientalització d'un esdeveniment consisteix a incorporar criteris ambientals en un acte, en un esdeveniment, de manera que l'impacte es minimitzi. Llavors, l'ambientalització té lloc tant en el disseny com en la realització com en l'avaluació final. D'acord? Llavors, què ens cal? Aquí us ho poso, no? S'ha de fer una bona previsió, recollir recursos, sobretot molt important tenir ganes, posar-s'hi, i l'avaluació, aprendre d'experiències anteriors. D'acord? Què guanyem? Doncs guanyem coherència, si estem treballant per minimitzar l'impacte ambiental i reduir el canvi climàtic, guanyem sentir-nos bé, consideració cap al medi ambient i les persones, impuls de certes empreses i iniciatives que estiguin en sintonia amb la sostenibilitat, proveïdors, distribuïdors, etc., que contractem pels nostres esdeveniments, i oferir visualització per a la replicació. Això vol dir servir d'exemple. I després, quan tingueu el PowerPoint, ja us podreu llegir els petits detalls de si gran o petita, qualsevol festa la podem organitzar respectant al màxim el medi ambient i les persones. D'acord? Molt bé. Això és un exemple. Aquí podem veure exemples del que s'anomenen envasos d'un sol ús i com queden als carrers quan no fem ús dels contenidors apropiats, que és una cosa que també us explicarem, com distribuir-los i com demanar-los als contenidors apropiats. Veiem l'ús de Porexpan, d'envasos de begudes que combinen el cartró i el plàstic, que sí que es pot reciclar. El que passa és que no es pot reutilitzar, diguéssim. No es pot tornar a utilitzar si te'l recicles, però la línia que hauríem de seguir per ser més respectuosos seria primer la de reduir, després la de reutilitzar i després la de reciclar. En aquest cas podem reciclar i en últim cas el que n'hauríem de fer és promoure o permetre que els assistents a l'esdeveniment embrutessin l'espai. Per tant, haurem de proporcionar contenidors apropiats. Molt bé. Ara us vull parlar dels vectors que haurem de tenir en compte. Això són els diferents àmbits d'actuació que hem de tenir en compte a l'hora d'ambientalitzar un esdeveniment. Per exemple, en mobilitat. Si poguéssim tenir feedback, m'encantaria preguntar-vos, quan pensem en mobilitat, quan esmentem mobilitat,
què creieu que hauríem de definir, endreçar, promoure? Doncs en el cas de la mobilitat, estaria molt bé per ambientalitzar un esdeveniment que la promoció fos la mobilitat sostenible. Això vol dir anar a peu, en bicicleta, en transport públic. Per tant, ha de ser un esdeveniment, si pot ser, que estigui ben connectat. I si no, sempre hi ha estratègies de car sharing, en el cas de festivals, que suposo que si vosaltres n'esteu escoltant des de Barcelona no és el vostre cas, no? Però en altres publicacions que veureu sí que hi ha exemples de festivals de la muntanya, llavors hi ha altres estratègies com facilitar el transport amb autobús col·lectiu, etc. Aquí ens basarem en els mitjans de transport públic de la ciutat o de les poblacions. També en el cas de la mobilitat, definir accessos i rutes d'evacuació per garantir la seguretat, també en el cas del Covid, que això us ho explicaré més endavant, ordenar els espais, tant a nivell de contenidors com aparcaments, per seguretat i per neteja, i facilitar l'accés a persones amb mobilitat reduïda. A nivell de consum responsable, doncs important comprar productes de comerç just, també, si pot ser, ecològics certificats, i sobretot hem de tenir en compte la proximitat, el quilòmetre zero, d'acord? A nivell d'energia i aigua, en què podem pensar per ambientalitzar el nostre esdeveniment? Doncs, en el cas de l'energia, aprofitar la llum natural, si pot ser, això dependrà de l'espectacle, alguns espectacles necessiten llum artificial i que sigui a la nit, estalviar recursos energètics i generar l'energia necessària in situ. Tot això són ideals, d'acord? A vegades l'energia i l'aigua, quan som entitats i associacions, petits promotors, és molt més difícil controlar-la perquè estem connectats a la xarxa. En aquest cas, no ens preocupem, el que hem de fer és transmetre mesures per minimitzar l'ús de l'aigua, que és una cosa que ja està bastant incorporada en l'ideari general, no? Que, doncs, si tenim un esdeveniment i hi ha lavabos, doncs no deixar l'aixeta oberta o les llums, es poden posar cartells, etc. En aquest cas, a vegades, és el que podem fer. A nivell de materials i residus, sempre és molt bo utilitzar vaixella reutilitzable abans que la compostable. Clar, pensareu, home, hem de portar la pròpia vaixella. Hi ha entitats, un parell, a més us he posat aquí després al final un parell d'entitats concretes que cedeixen vaixella reutilitzable a cost zero, a més no s'ha de netejar, tu la vas a buscar a l'entitat, ja tant a Sant Andreu com a les Corts, com a exemple, però n'hi ha més, us he posat després dos casos concrets als recursos, i només cal escurar els plats, ho retornes i ni tan sols cal netejar-ho. Si es trenca alguna cosa, com que hi ha un dipòsit, sí que has d'abonar una petita quantitat, però és un servei gratuït, llavors això és bo. I si no, compostable. Si no, una altra tècnica és utilitzar el propi menjar com a contenidor del menjar, diguéssim, no? Doncs, per exemple, la massa brisa o una pizza, vull dir, si hi ha paradetes, en lloc de tants plats, que a vegades sigui el propi menjar que s'aguanti el mateix. També és bo implantar un sistema de retorn de gots, que és el que va passar amb les festes de l'Autònoma, que van ser un dels pioners implantant el got que es reutilitza, que tu et cobren al principi quan te'l donen, després quan el retornes pots recuperar els diners o te'l pots endur com a obsequi. Molt important en lloc de gots de plàstic per ambientalitzar un esdeveniment a nivell de materials i residus. Fer recollida selectiva de residus, sempre és recomanable posar els contenidors junts en lloc de posar el groc en un lloc, el marró en un altre, i també després us facilitaré un enllaç perquè si no teniu contenidors o no teniu l'aula ambiental a prop, que a vegades dona els contenidors, doncs quin és el contacte i el formulari del districte perquè us donin els contenidors per fer l'esdeveniment al barri o al districte i que ells mateixos recullen, d'acord? Llavors, prevenir residus, intentar comprar a granel, a gran volum, envasos de beguda retornables, sortidors a pressió, tot això fa a nivell de materials i residus reduïm l'impacte quan volem ambientalitzar un esdeveniment. A nivell de soroll, ja per contaminació acústica i per respecte als altres, es poden utilitzar controladors de soroll ambiental. De fet, a la Fàbrica del Sol tenim sonòmetres de préstec gratuït també. Establir bé els horaris, activitats compatibles amb la vida, amb l'entorn, i seleccionar ubicacions que siguin menys sensibles a destorbar. D'acord? A nivell d'entorn natural, doncs, no serà el cas de Barcelona, però depèn si es fa una activitat més cap a dalt, però si estem parlant només del districte, hi ha fauna, però no
No cal unes mesures molt estrictes per la protecció de la fauna, però sí que un cert respecte. Si és en un parc, a nivell de vegetació, a petits animals que hi hagin, i gespa, etc. I establir, per tant, com a promotors de l'esdeveniment, protecció dels espais verds gràcies a tanques, cartells, informació. A nivell d'emissions, a vegades hi ha compensació d'emissions. Això ja trobareu enllaços més endavant de com compensar. Per exemple, hi ha un equip aquí a la fàbrica de Barcelona Sostenible que quan feien actes et demanava com havies arribat i després compensaven les emissions a partir de sistemes que pots trobar en agències d'internet que el que fan és plantar arbres a tal lloc. Hi ha maneres de compensar. A nivell micro, per reduir emissions, s'ha de mirar el consum energètic dels equips que estiguem fent servir, de so, neveres, pantalles, perquè l'electricitat genera emissions de CO2 no in situ, però sí al lloc on s'està produint l'electricitat. A nivell de participació, garantir la participació de tots els destinataris de les activitats, a nivell d'edat, interessos, gènere, i implicar les entitats del territori. I ara passem a la següent. Llavors us he fet un resum en el cas de la festa de barri, que crec que és el que més s'adapta a la vostra realitat. Doncs alguns exemples que vosaltres ja podreu llegir tranquil·lament i que ara us els esmento. És una pena que no vegi les vostres cares i tampoc sàpiga el nivell de comprensió, però entenc que s'està entenent bé. És una mica repetir el mateix, d'acord? Amb diferents paraules i per anar assentant els coneixements. En el cas de la festa de barri, si incidim amb la beguda i el menjar, doncs seria important incloure criteris de proximitat, això ja ambientalitza molt un esdeveniment, de temporada també, de comerç just, ecològic. A vegades quan no pot ser de comerç just o ecològic, un mercat ja ens dona la proximitat i que hi hagi menys envasos que comprar un supermercat i a vegades hem de buscar alternatives d'aquestes i cada vegada hi ha més productes ecològics a un preu molt assequible. Vaixell a gots reutilitzables, que ja us he comentat que hi ha moltes entitats que ens cedeixen, o en últim cas que siguin compostables, però mai que siguin d'un sol ús perquè aquí estem generant molts residus. Prioritzar els productes a granel, si hem de fer alguna compra, reduir les sobres fent una bona planificació, si es fa una paella popular o hi ha paradetes, i també és molt útil per reduir residus a prioritzar el fet de tenir dispensadors de beguda, etc. A nivell de residus, doncs demanar, o si nosaltres en tenim, proporcionar-los contenidors i sobretot que estiguin junts. No fem això de posar el verd aquí, el groc aquí, perquè llavors després et fa mandra, te'n vas a una punta, veus que no està el que tu buscaves i ho acabes de llançar. Poden estar replicats, repetits, però han d'estar tots junts, d'acord? També intentem facilitar la mobilitat, limitar el volum de música. A nivell de difusió, que no he parlat abans, i ara amb el tema del Covid també hem avançat molt, evitar el consum de paper i utilitzar el mailing, els codis QR, altres estratègies que intentin minimitzar, i si no sempre hi ha disseny de material més sostenible amb tints que no són tan impactants o amb paper reciclat a l'hora d'imprimir tríptics o el que sigui. També la programació és important, no només la forma, també el contingut, com transmetre missatges ambientals. Doncs a vegades el que nosaltres programem com a programadors, com a entitat, com a associador, com a associació, el que sigui, pot estar també difonent sostenibilitat, mercat de segona mà, espectacles d'educació ambiental, tallers científics, la decoració. No sé vosaltres, a mi cada vegada m'agrada menys la decoració de plàstic també a casa, vull dir que busquem cartró, vidre, uns altres materials o materials que puguin perdurar d'un any per l'altre. Per exemple, això que us comentava dels gots de l'Autònoma, no posaven ni l'any ni el lema, posaven només el logo de l'Autònoma per utilitzar-ho d'un any cap a un altre, per exemple. Si vosaltres com a associació
voleu fer gots, també hi ha empreses que us fan gots. També els podeu demanar, a la Fàbrica del Sol també en tenim per donar, però si els voleu tenir vosaltres, els propis gots, doncs una estratègia seria posar només el logo, però no posar ni l'any ni el lema de la festa de l'esdeveniment d'aquella temporada. Això es pot reutilitzar. I paradetes, doncs, materials durables, bombetes de consum, etc. Això és l'estàndard a nivell ja més tècnic pel qual ens regim. És la ISO. Sabeu que la ISO són estàndards de qualitat, doncs en aquest cas el que regeix els sistemes de gestió d'esdeveniments sostenibles, diguéssim, la llei, l'estàndard de l'Organització Internacional de Normalització és aquesta, que la podeu trobar per internet. I aquí us he posat els enllaços i té per objectiu ajudar les organitzacions a millorar la sostenibilitat. Jo ara us posaré recursos, esmentaré què us pot proporcionar cada un dels recursos, n'obriré només un i els altres els podreu mirar tranquil·lament perquè si no, no tindríem temps, d'acord? Doncs mireu, aquí us he preparat 2 pàgines de webgrafia. Us esmento una miqueta què us pot proporcionar cada una d'aquestes publicacions perquè vosaltres decidiu quina consultar i quan consultar-la, d'acord? La guia de festes sostenibles és molt coneguda pels agents que treballem amb la sostenibilitat a Barcelona, però es va editar fa 20 anys, fa molts anys. Tot i així, segueix sent referència de noves publicacions i segur que hi ha molts enllaços i recursos obsolets, però hi ha molta informació que llavors era pionera i que segueix vigent avui en dia i està explicada d'una manera molt clara i entenedora. Si cliquem aquí, doncs aneu en aquesta guia. Això de festes sostenibles és un article de la revista Opcions del 2005 on també t'explica d'una manera molt clara, també repetint una mica el que ja hem esmentat i us he resumit, però per aprofundir, com fer més sostenible un esdeveniment. Els àmbits d'actuació, això ja ho he explicat. És el que he explicat a la diapositiva 4, amb totes les paraules que he utilitzat. Teniu un document aquí, un micro PowerPoint, diguéssim, una presentació de Barcelona Més Sostenible on podeu consultar àmbit per àmbit el que podeu fer. És el que us he explicat a la diapositiva 4. Aquesta instrucció tècnica està enfocada a com agents de l'Ajuntament fan una contractació pública i, per tant, si a nosaltres ens contracten, com ens hem d'ajustar a una normativa que existeix. És més tècnic, instrucció tècnica, però també val la pena consultar-ho. Llavors, no sé si coneixeu el Col·legi d'Ambientòlegs de Catalunya, que seria com el meu col·legi, que soc ambientòloga, i el Col·legi d'Arquitectes, d'Enginyers, doncs ja el COAM, no fa gaires anys. Ells també tenen una guia d'ambientalització d'esdeveniments. Aquí destacaria que té un checklist interessant que recull dades per a l'avaluació. Per exemple, residus, mobilitat. Per tant, us recomano d'aquesta guia consultar els annexos i, com a curiositat, a la pàgina 21 trobareu recursos per a la compensació d'emissions de CO2. Si en algun moment ho voleu fer, és una manera de promocionar-vos molt a la que esteu tenint en compte el canvi climàtic, que després us explicaré una miqueta més d'això. Ambientalització d'esdeveniments és el resum d'una jornada anomenada Greening Events. Barcelona va ser anfitriona el 2004, d'acord? I també és de l'Agenda 21 de Barcelona. I recursos mancomunats és un tema molt pràctic, pareu atenció aquí, perquè dins del districte de Ciutat Vella podeu demanar de manera gratuïta cadires, altaveus, carpes. Tu cliques aquí, demanes, esculls el que vols, ho reculls, ho retornes, d'acord? I la majoria, per no dir quasi tots, són gratuïts. Una taula de so, una carpa, un inflable. Llavors no us heu de gastar diners i ja estem reutilitzant. I ja l'última pàgina de la webgrafia, abans de donar pas a la... Després us explicaré les normes Covid i després donarem pas a la Lorea. Doncs aquí tenim grans esdeveniments festius. Això és una publicació una mica teòrica, de caire teòric, que analitza experiències de festes
i ofereix una guia per incloure criteris de sostenibilitat. I aquí el que m'agrada és que hi ha estudis de casos molt interessants, això que us he dit. Festival aquí, festival allà, un esdeveniment. Llavors t'explica quantes persones, què van fer per ambientalitzar l'esdeveniment, en què es van equivocar. Us convido a donar una ullada. Aquest curs virtual està obsolet perquè és del 2020, quan havien de fer primer aquesta formació, però us la poso com a exemple perquè el COAM i altres col·legis, associacions, entitats n'oferiran més. És un exemple de cursos que es poden fer si en algun moment us interessa molt aprofundir en el tema d'ambientalització d'esdeveniments. Fem pinya contra el canvi climàtic. M'agradaria poder compartir, trobo que és un recurs molt interessant, sobretot perquè jo crec que dins del Raval moltes associacions durant 2 anys heu fet una festa relacionada amb la lluita contra el canvi climàtic. També és un tema que està sobre la taula i que té molt a veure amb l'ambientalització d'esdeveniments. I és una publicació que alerta sobre els impactes del canvi climàtic i proposa què podem fer. Llavors m'agrada molt perquè tu pots clicar i pots entrar a diferents pàgines, ara us ensenyo, com aquí programador, què puc fer com a programador? Què puc fer com a tallerista? Què puc fer com a participant? Què puc fer com a entitat? Si clico, no em sortirà. Ara us la comparteixo. D'acord? Us explico les altres, us compartiré aquesta. Llavors aquí hi ha una notícia del districte de Ciutat Vella on explica com aconseguir vaixell reutilitzable amb tots els enllaços i tots els formularis perquè tingueu superpràctic. Buit, gots i vaixell reutilitzable, què haig de fer per aconseguir-ho gratuïtament? Aquí estan tots els passos. Criteris generals per a realització d'actes post-Covid. Això és més feixuc. Jo us he fet un resumet a la següent diapositiva, per tant, aquí només si voleu aprofundir molt, però jo crec que avui en dia ja ho tenim bastant per la mà perquè hem assistit a diferents actes, nosaltres mateixes, i sabem més o menys com funciona el protocol. Us he fet un resum després, però això ho podeu consultar. Aquest m'ha fet gràcia, aquest manual, perquè tot i que és molt concret d'un ajuntament, que no és el de Barcelona, és interessant i és aplicable al nostre barri i ciutat, està molt ben explicat. Manual per reduir els impactes ambientals de festes. I l'última que vaig incorporar és aquesta eina. El que passa és que, atenció, aquesta eina no és per ambientalitzar esdeveniments, aquesta eina és per ambientalitzar l'entitat, que us daria un altre curs que podríem fer més endavant. D'acord? I que això es dedica més aviat a la Barcelona més sostenible. Jo estic dins de Ciutadania més sostenible, però dins de la Fàbrica del Sol, Barcelona més sostenible, té un departament que ajuda a que les entitats que són signants s'ambientalitzin a partir d'un pla d'acció, però aquesta eina està molt bé perquè és molt autònoma. És un recurs en fase pilot, és d'autodiagnosi en sostenibilitat de l'entitat. Llavors, hi ha preguntes i respostes tipus desplegable i al final us dona, depenent del que escolliu d'aquesta eina, quines característiques com a entitat teniu, idees per mesures a implementar. D'acord? Per no deixar de compartir un altre document, us vaig explicar les mesures i us comparteixo un momentet el de Fem pinya contra el canvi climàtic perquè sapigueu quina pinta té. D'acord? Però ara us explico molt ràpidament les mesures preventives davant de la Covid que també s'ha de tenir en compte i que entrarà també dins d'ambientalització d'esdeveniments, perquè és salut i també medi ambient. I això ja ho sabem. Activitats, fins que no entrem a la supernormalitat, almenys aquest any, activitats reservades prèviament per sessions, seients separats i, si pot ser preassignats, però almenys separats, recollir les dades de contacte als participants, accessos diferenciats, limitació d'aforament, distància física, senyalística, límit a horaris, també depenent de Procicat, ara tenim més flexibilitat, elements de protecció, almenys mascareta, gel, potser guants no cal, depenent del que facis, si estàs servint menjar, sí, i reforç de les operacions de neteja i desinfecció d'espais. Per tant, vaig a deixar de compartir un momentet això i vaig a compartir l'eina que us comentava. Quan vosaltres al PowerPoint que us passi el Juan Pedro cliqueu a la webgrafia en aquest recurs,
us ha de sortir això al cercador. Llavors, per exemple, és interessant perquè si jo estic a l'inici, i dic, a veure, escull el protocol, ambientalització d'esdeveniments. Me'n vaig a ambientalització d'esdeveniments i m'expliquen els diferents protocols, que no deixen de ser consells, el mateix que us he explicat, però amb altres paraules, amb altres detalls, posant l'enfocament en altres àmbits. Llavors, és interessant també que us ho llegiu. Llavors, aquí, per exemple, us parla de protocols del soroll, prevenció de residus, emissions, el que hem parlat, els àmbits que hem parlat, mobilitat, informació, etc. Això ho podeu consultar i em sembla molt interessant. I també em sembla molt interessant que podeu anar i cercar com a equip programador, però també com a entitat. I llavors me'n va aquí i parla de l'entitat. Cada centre cívic acull com a centre cívic o qualsevol associació. I aquí doncs pots escollir el protocol que vulguis. Observar, ambientalització interna és aquella eina que us he presentat, és el pla d'acció de la pròpia entitat, com ambientalitzar-me jo com a entitat. Ambientalització d'esdeveniments és el temari d'aquest curs i neteja i residus en esdeveniments és un altre tema, que dius, mira, doncs m'interessa aprendre sobre això. Doncs aquí són els protocols que us recomano. Doncs ara donaré pas a la Lorea Sá, de l'Ateneu de Fabricació de la Fàbrica del Sol, i després acabarem amb una checklist, unes comprovacions, que no us les llegiré totes, només us les ensenyaré on estan, perquè és com molt fàcil dir, vaig a fer un esdeveniment, agafes la checklist per àmbit i vas clicant tot el que has fet o has deixat de fer, d'acord? Doncs ja dono pas a la Lorea. Hola, bon dia. Com han dit abans, jo soc la Lorea Sá i soc la tecnòloga de l'espai de l'Ateneu de Fabricació de la Fàbrica del Sol. El que faré ara és compartir-vos pantalla per ensenyar-vos una mica tota la tecnologia de la que disposem i que es pot fer en l'espai. Sí? A veure. Doncs bé. Es veu bé? Sí? Bé, perquè qui no ens conegui, els Ateneus de Fabricació Digital som un servei públic municipal que estem a disposició de tota la ciutadania. En aquest cas, no som només nosaltres, sinó que som una xarxa d'ateneus de fabricació que pertanyem a la xarxa. L'objectiu és que arribin a ser un ateneu per districte. En el nostre cas, com estem situats a la Fàbrica del Sol, la nostra missió és recolzar tot el tema de la sostenibilitat i medi ambient. Som un servei gratuït que funcionem per contraprestació. El que volem és fomentar la xarxa i compartir el coneixement a nivell de processos de fabricació i d'experiències. Nosaltres treballem amb materials recuperats i, més que res, amb el tema de reconversió de residu. El que faré ara és ensenyar-vos una mica diferents projectes que hem creat a l'Ateneu, fent servir, no sé si es veu a la part de darrere meva, que tenim diferents tipus de màquines, des d'impressores 3D, viniladores, talladores, fresadores, i nosaltres el que fem és no veniu i fem el projecte, sinó que us fem la capacitació i us donem les eines i us anem capacitant i ensenyant-vos pas a pas com desenvolupar vosaltres mateixos el projecte. Empoderar una mica a l'usuari. Pot venir qualsevol tipus de persona, des d'un nen petit fins a una persona gran. Tenim 3 tipus de programes. Per una banda està el programa pedagògic, que treballem amb escoles. Després tenim el programa Famílies, que un cap de setmana al mes fem un taller familiar amb tot el nucli familiar. I també tenim el programa d'innovació social, que és tota aquesta persona o tota la ciutadania que vulgui desenvolupar un projecte o aprendre a fer servir les màquines, li donem aquest suport. Doncs bé, màquines. Una de les màquines que més fem servir a l'Ateneu, sobretot perquè ens permet
fer aquesta reconversió de residu és la màquina tall làser. Aquesta màquina tall làser és, aquí a la imatge, la que veieu a l'esquerra, i el que fa és un làser que el que fa és resseguir una línia i podem fer diferents tipus d'operacions amb aquesta eina. Podem fer el que veieu aquí, que es diu un sombrejat, el que fa això al làser és ens crema el material. Funciona com una mena de cúter. Depenent de la potència i la velocitat que li donem, podem fer un tipus d'operació o una altra. En aquest cas, aquesta màquina ens permet fer el sombrejat aquest que nosaltres denominem raster, el contorn o un tall. Podem fer servir materials fins a un gruix de 5 mil·límetres i podem fer servir cartrós, fusta, metacrilat, podem tallar cuir, podem tallar teles, tots aquells materials que no siguin ni reflectants ni metalls, per exemple, ni materials que siguin, per exemple, tòxics, com el plàstic del PVC, que la test de clor, quan sublimem, quan cremem aquest material, emet uns gasos que no ens permeten fer-ho servir amb aquest tipus de tecnologia. Ara, a nivell de propostes, us volíem ensenyar una mica projectes que podeu fer servir, us podem servir una mica com a inspiració per ja sigui ambientalitzar o per fer una mica el material que necessiteu, ja sigui per festivals Ravals o per qualsevol altra activitat que necessiteu donar a terme. En aquest cas, això són tampons que hem fet partint de llistons que hem recuperat del carrer. Això són cartrons que podem trobar a tot arreu. El que intentem sempre és no comprar material, sinó anar a trobar on podem tenir aquest tipus de residu i fer aquesta reconversió. Doncs podem fer servir els tampons per fer targes, podem personalitzar la roba o podem també fer servir la làser amb cartolina, podem fer servir el cartró per fer plantilles tipus tènsil. En aquest cas, si volem reproduir la mateixa figura o la mateixa peça moltes vegades, nosaltres no fem fabricació en sèrie. El que intentem sempre és fer servir la tecnologia d'una manera òptima, fer servir el mínim material i també intentem gestionar molt el tema del temps d'ús de màquina. Doncs un altre exemple d'això podria ser el dia del Parking Day. Ens van contactar per desenvolupar tot el tema que seria d'ambientalització per aquest dia i van dissenyar conjuntament amb diferents aules ambientals el que seria la plantilla estènsil i els tampons per fer els 70 cartells que necessitàvem. En comptes de fabricar amb la làser 70 cartells, un per cada entitat, el que vam fer és això, buscar la manera de fabricació d'aquest mateix logo per donar-li a cada entitat la seva peça per ambientalitzar-ho i per identificar el seu lloc. Què més podem fer? Tenim la superfície de treball de la làser, en el nostre cas és d'1 metre per 70. Doncs podem fer peces més grans, com pot ser una cadira de cartró, podem fer làmpades, podem agafar capses de cartó de vi que tenim a casa o podem agafar del carrer i reconvertir-ho en peces que siguin més útils, donar-li una segona vida al que seria un residu. Una altra tecnologia que podem fer servir seria el tall de vinil. En aquest cas, la talladora de vinil. Som espai de fabricació digital perquè partim sempre d'un arxiu en format digital, un arxiu fet per ordinador. En aquest cas, dins del procés de la talladora de vinil, agafem una imatge, el que fa la viniladora és fer una mena de ganivet petit que el que fa és resseguir aquesta línia que nosaltres traiem del nostre dibuix. Doncs quan ja tenim el vinil, que és normalment només d'un color, quan ja el tenim tallat, el que hem de fer és el procés del pelat, hem d'escollir amb quina banda ens volem quedar, si el positiu o el negatiu, després li apliquem el transfer, que és un paper que ens serveix per transferir el dibuix d'una banda a una altra i després traiem el transfer, ho adherim a la superfície. En el cas del vinil tenim dues opcions. Podem fer servir vinil d'aplicació gràfica per fer rotulació de l'espai o per indicar qualsevol cosa, o vinil d'aplicació tèxtil, si voleu fer alguna cosa més
d'identificació, d'entitat, de col·lectiu. Sí, o sigui, es poden treballar des de logos, noms, una mica qualsevol tipus d'imatge que us imagineu. I una altra tecnologia que tenim seria el plotter de tall, que en aquest cas les lones de PVC que hem parlat abans, de que n'hi ha materials com el PVC que no es poden tallar amb la làser, tenim una altra màquina, que és un plotter de tall, que també és una mena de ganivet, que el que fa és resseguir una línia. Doncs podem ficar-li un patró. Aquesta màquina el que farà és ens resseguirà aquest patró que hem creat prèviament i podem tenir això, partint de lones publicitàries, que és un residu que generem molt sovint a la ciutat, podem reconvertir aquest residu en qualsevol peça que ens imaginem. En aquest cas, podem fer disfresses per carnestoltes, podem fer aquests moneders o una mica diferents tipus de productes que ens siguin més útils. O, en aquest cas, també, en el Dia de la Mobilitat Sostenible, vam fer aquestes tipus testes per ficar a la bici i així també fem un element útil que ens ajudi en aquest moviment o desplaçament que fem de manera diària i, a més, estem agafant residus i donant-li una segona vida. No sé si heu vingut alguna vegada a l'Ateneu o si teniu algun dubte de com funcionem. Normalment, sempre fem primer un primer contacte per mail, fem una reunió virtual o, si voleu venir a visitar l'espai, veure una mica les màquines en directe i veure més exemples de projectes que hem dut a terme aquí, doncs esteu convidats. Si voleu, després us escrivim, us deixem en el xat el mail de l'Ateneu i ens contacteu per allà. Sí? Laura, et deixo la paraula. Merci. Molt bé, gràcies. Doncs vaig acabar de compartir. A veure si les veu. Doncs aquí teniu diferents comprovacions que podeu fer relacionat amb diferents àmbits. Seria com un resum, una checklist a nivell de reducció, reutilització, reciclatge de residus. Per exemple, només llegiré una. Informeu-vos sobre les possibilitats de reciclatge de diferents materials al municipi on es fa la festa. Doncs saber què podrem reciclar. D'acord? O utilitzar vaixella, gots i coberts reutilitzables. Això podeu fer la checklist. A nivell d'estalvi energètic, triar emplaçaments per fer les reunions, reunions prèvies que estiguin ben il·luminats de forma natural, perquè hem dit que l'ambientalització és prèviament, durant i també l'avaluació, no és només l'esdeveniment. Contractes amb proveïdors de productes. Doncs aquí hi ha exemples de segell que donen diferents garanties d'ambientalització, de certificació de productes, etc. I també podeu fer checklist en relació a la mobilitat. Tenir en compte que l'espai de la festa, per exemple, estigui ben connectat amb la xarxa de transports públics. És un tema molt important. Això us ho llegireu tranquil·lament. A nivell de sensibilització, per promocionar-nos i també per fer que l'esdeveniment sigui replicable i serveixi com a exemple, informar que la festa integra actuacions ambientals encaminades a fer-la més sostenible. Molt important també. I sobretot l'avaluació de la festa. Controlar si s'ha fet una correcta separació, sol·licitar a les empreses que gestionen la recollida de residus que informin sobre les quantitats. Això ja és una mica més difícil, però també ho podem fer nosaltres. Informar els participants de l'èxit obtingut en diferents iniciatives, etc. I aquí teniu el que serien recursos tangibles. Teniu l'enllaç a la Fàbrica del Sol, on podeu demanar gots. Teniu el que us he comentat abans, vaixella retornable, reutilitzable, a Femarec i al CIL, i aquí les condicions del servei. Veieu aquí, quan cliqueu, ja us direccionarà directament, quan tingueu aquest PowerPoint. I també, a l'hora de fer la recollida selectiva, l'Ajuntament, el districte, us pot oferir contenidors de cartró i aquí està com es fa la tramitació.
D'acord? Per això serien els recursos tangibles més que ens toquen a l'hora de fer ambientalització d'esdeveniments. I per part meva ja moltes gràcies i ara podeu fer preguntes i us podem respondre el que vulgueu. Si no, també sempre podeu escriure a la Fàbrica del Sol i us respondrem. A l'atenció de l'Emma o la Laura, la Laura soc jo, i us respondrem els vostres dubtes. Hola de nou. Estàvem comprovant el xat i de fet us estàvem contestant alguna pregunta ja amb la Lorea sobre el tipus de talls i de tècniques que la Lorea us havia explicat. Hi havia un dubte sobre si la Lorea havia parlat del tall làser i efectivament una de les tècniques és el tall làser, també el plotter de tall, i ara estàvem animant-nos molt amb una sèrie de llistat d'altres màquines que teniu aquí. Una que a mi particularment em fascina i crec que és l'única que hi ha a Barcelona, o fins fa poc ho era. A l'Ateneu de Fabricació Digital de Gràcia també hi és. Una brodadora digital és una cosa que a mi em fascina, meravellosa. O sigui, també és molt fascinant veure les persones que ho saben fer de forma artesanal, però la brodadora digital és espectacular. Hi ha les impressores 3D, d'injecció... Sí, tenim una injectora de plàstic. Això. I tenim també, si us interessa, trituradora per fer tot el tema de reconversió de residu plàstic i una fresadora, és una fresadora petita d'escriptori. Però si no, cadascú dels ateneus, el que sí que ens diferenciem per especialitat i tenim diferents tipus de màquina depenent de l'especialitat. Doncs us deixarem ara el directori d'Ateneus on surten totes les màquines per Ateneu i us podeu ficar en contacte amb qualsevol de nosaltres. Exacte, la qüestió és que per territori qui teniu més a prop és a la Lorea, a l'Ateneu de Fabricació d'aquí de la Fàbrica del Sol, però la resta d'ateneus de la xarxa estan a disposició de tota la ciutadania. Mirarem si hi ha alguna pregunta més, si és per la Lorea, per la Laura... A veure, si és possible fer una visita a la fàbrica, ja que nosaltres fem coses artesanals i intentem que siguin material reciclat. Exacte, sí, malauradament, mira, és la Noemi del taller Sant Jordi. Noemi, malauradament, clar, fins ara hem estat com tothom amb restriccions. Ara estem començant a reactivar les visites presencials. I el Juan Pedro imagino que també ara hi farà algun apunt o èmfasi perquè estem procurant de muntar per a vosaltres també unes sessions de visita aquí a la Fàbrica del Sol que inclourien treure el nas també aquí a l'Ateneu. Per tant, sí, podeu entrar també a la pàgina web de la Fàbrica del Sol, tal qual, Fàbrica del Sol, ajuntament.bsn@fabricadelsol.com, però si poseu la Fàbrica del Sol us surt directe, i allà hi ha una pestanya d'activitats i de visites que també us permet, ja no de forma organitzada com estem fent amb el Juan Pedro, sinó quan us vingui de gust de forma individual apuntar-vos a una visita. Sí, és possible a partir d'ara i a poc. Crec que no hi ha cap més pregunta, Juan Pedro. No veig cap pregunta. Jo sí el relleu. Estava mirant una mica. Això, que en principi estem intentant organitzar una o dues visites, depenent de la quantitat de persones que s'apuntin d'aquest grupet, el 7 d'octubre per la tarda, una visita a les 4 i si hi ha quòrum, una a les 5:15. És una visita d'una horeta i podríem anar a conèixer totes plegades l'Ateneu, la Fàbrica del Sol. El nombre màxim fins ara per ara és només de 8 persones, o sigui que, per exemple, si el taller Sant Jordi, depenent de la quantitat de... Si és per la gent amb la que treballeu, doncs hem de mirar de fer un parell de visites. Però jo crec que aprofitem la benentesa de les companyes aquí i si ho fem directament, ho podem fer de manera directa per organitzar-ho millor. Me podeu escriure a mi i directament contactem amb les companyes, amb la Emma, Laura i Lorea i busquem una data que us vingui bé. Però en principi farem una visita el 7, o sigui, la primera. Jo us enviaré la info perquè pugueu apuntar la gent que vulgui venir. Si hi ha un grup més gran, doncs organitzem visites més grans, cap problema. Jo a tota la gent que s'ha inscrit i, de fet, a la resta d'entitat també, no només de Raval, sinó de la xarxa del barri, compartirem els documents que ens enviaran
les companyes i ho compartirem a tothom perquè la gent que no ha pogut venir, vosaltres també podeu accedir a la informació que han estat comentant la Lorea, Laura i la Emma aquí durant la xerrada. Doncs no veig cap pregunta més, no? Jo crec que, bueno, hem trigat això, una horeta, el que hem dit que trigaríeu. Igualment, si teniu qualsevol dubte, qualsevol pregunta relacionat no només amb la temàtica, sinó amb qualsevol tipus de suport que penseu que l'aula mediambiental o que l'Ateneu de Fabricació us pot donar un cop de mà, pregunteu. Pregunteu que sempre podem fer la consulta a les companyes i el sí sempre és possible. Acabo d'incloure, Juan Pedro, al xat una adreça de correu electrònic que és sheap@bcn.cat i direu, Sheap, què és Sheap? Aquest és el correu on ens podeu escriure perquè el que hem creat recentment és una xarxa amb la qual puguem treballar tots els equipaments ambientals amb més força. Per tant, Sheap són les sigles de Xarxa d'Equipaments Ambientals de Barcelona. Dins d'aquesta xarxa hi és l'Ateneu de Fabricació de la Fàbrica del Sol, hi és l'Aula Ambiental de Ciutat Vella, però també l'Aula Ambiental de Sagrada Família, de Sant Andreu, Castell de Torre-Baró, Centre de la Platja, és a dir, una sèrie d'equipaments de diferents mides que junts treballem de forma més organitzada i més potent per arribar més lluny. Llavors, el correu des d'on com a Ateneu, com a Aula Ambiental de Ciutat Vella us podem atendre directament perquè sempre està obert 24 hores, és aquest sheap@bcn.cat. Podeu preguntar per la Laura, per mi, o fer una pregunta i ja ens ho derivaran sense cap problema, d'acord? Vale, si no tenim cap pregunta més, doncs gràcies a tots i a totes per haver assistit. Recordeu que això estem gravant aquesta sessió i la compartirem per les xarxes socials i així que la gent tingui oportunitat també de sentir els vostres coneixements que heu impartit avui. Gràcies, companyes, gràcies a tothom i ho deixem aquí. Moltes gràcies. Gràcies, adeu. Ahí teniu mensatges d'agraïments al xat i a vosaltres també. Una abraçada, Una abraçada. Gràcies.